Els controls nosaltres sí que els fem, realment ens agrada molt, perquè te demana justament el que més hem treballat i llavors sí que t'ajuden a veure si l'alumne ha entès el que hem estat fent durant tota la sessió d'aprenentatge. I la veritat que ens està sortint bastant bé, ens està sorprenent. El tema de la correcció, sí que clar, se'ns ofereix una puntuació per activitat, tenim el solucionari, una mica l'orientació de què hauria de parlar l'alumne en cada apartat, però ens basem més a segons com ens ha anat la sessió. Si a la sessió d'aprenentatge ens hem guiat més, per exemple, a la d'expressar-nos bé, amb respecte, amb bones paraules, amb una planificació del discurs, doncs que si he posat molt èmfasi amb el parlar bé, què miraré jo al control? Doncs que l'alumnat utilitzi expressions on sigui d'educació, de respecte, miraré més això, tret a banda de lo que m'estigui oferint la guia del control. Però sí que va bé perquè tens ja alguna cosa amb què mirar-te, no vas de zero. Faig cas i no faig cas, segons l'alumnat que tinc, segons com em va. Però el que dic, la feina ja la tinc feta, que és que m'ha muntat l'examen.